No és un premi qualsevol i perquè tens molta gent coneguda i perquè vaig començar aquí, perquè aquí vaig néixer, perquè hi ha els meus pares, gent que m'ha ajudat molt durant tots aquests anys, perquè no és oro todo lo que reluce, i costa a vegades. I clar, això no és com sortir, no sé, a Sitges a recollir un premi, que no hi ha ningú, no? I sí, m'he emocionat, és molt emocionant, la veritat. Jo quan em va trucar l'alcalde vaig pensar, trajectòria, jo, saps? És el que he dit, sempre mires endavant, no fas repàs, menys quan he d'enviar el currículum que penso, mira, ocupa molt, però no. Home, doncs ara espero arribar a fer el que jo pensava que arribaria a fer, això que dius, encara no hi he arribat, algun dia hi arribaré o no, no ho sé. Espero seguir amb il·lusió, amb cada projecte, poder encarar-m'hi amb il·lusió, agafar els personatges amb il·lusió. I ja està, i anar treballant, no aspiro a coses concretes. Jo he treballat molt a fora i coneixes moltíssima gent i després te n'adones que aquí hi ha una gent que té ganes de fer les coses molt ben fetes, que s'hi esforça molt i em ve de gust treballar amb gent d'aquí. En els crítics sempre hi ha tendències, hi ha corrents, hi ha modes, hi ha opinions diverses i personals. Quan és el públic el que vota, vota el que sent. I quan ja és el poble a sobre, doncs ve el carinyo afegit, no? I per això els dels crítics, és una cosa més freda, no? És molt bé, gràcies, perquè m'han reconegut una feina, però no et fa tanta il·lusió. Tinc una pel·lícula aquest estiu, segueixo la sèrie de Vent del Pla, i de teatre estic entre 3 projectes i m'he de decidir per un, no et puc dir, perquè fins que no em decideixi. Però sí, tinc feina. De moment toquem fusta, tinc feina tot l'any que ve i l'altre, em sembla. Home, el dia d'avui és extraordinari i extraordinari és llevar-me cada dia i poder seguir tenint a prop la gent que m'estimo.